El tema de llei de la dependència està d'actualitat, si ens vols donar la seva opinió. Esquerra Republicana de Catalunya tenia molt clar quan va donar suport a la investidura del president Rodríguez Zapatero que allò que pertocava fer era avançar socialment per tal que es pogués aprofitar la correlació de forces favorable a les esquerres en el Parlament espanyol i conquerir un nou dret. Des de la universalització de la sanitat a les primeries de la dècada dels 80 encara no havíem estat capaços de conquerir un nou dret, i ja l'hem conquerit, el dret de tots els ciutadans i de totes les ciutadanes a rebre un servei, a rebre una prestació en favor de l'autonomia personal, és a dir, de posar les bases al quart pilar de l'estat del benestar. Tenim garantides les pensions, tenim garantida una sanitat universal, tenim garantida una educació pública. Calia posar els fonaments del quart pilar de l'estat del benestar. Només es conquereixen drets a través de la perseverança en la reivindicació i saber aprofitar les conjuntures favorables, i ja hem conquerit un nou dret. Bé, aquest ha estat un gran pas endavant, i a més a més ho hem fet fent que allò públic fos preeminent per damunt d'allò privat. Els mercats, els capitals estaven esperançats a poder fer d'aquest quart pilar de l'estat del benestar una font de plusvàlues a partir de treballar els capitals privats, fos a través de la construcció de moltes residències, és a dir, més que no pas garantir els serveis, tenir tot un caràcter estrictament assistencial, o bé donant cabuda a la filosofia del xec, és a dir, l'Estat que distribueix un xec als ciutadans per tal que puguin concertar aquestes prestacions. En canvi, allò que hem garantit és la preeminència de tots els serveis públics, i a més a més que sigui la llei de serveis socials de Catalunya la que executi tot allò que el sistema garanteixi. Per primera vegada Espanya pagarà, per primera vegada hi haurà un compromís d'aportacions econòmiques des d'Espanya, perquè com que les competències en serveis socials són exclusives de les comunitats autònomes, hi ha hagut una profunda deslleialtat per part d'Espanya i no hi ha hagut aportacions econòmiques, com ho prova el fet que el Plan Concertado fa 10 anys que estava congelat. El primer nivell serà pagat per l'estat espanyol, i el segon nivell dels serveis i de les prestacions es farà a través de convenis bilaterals en què l'Estat aportarà el 50% i les comunitats autònomes l'altre 50%. I dues preguntes. El xoc competencial que la llei de la dependència ha provocat amb competències, com ho valoreu, això? Conflictes amb Espanya, nosaltres sempre hem dit que n'hi ha hagut, desgraciadament n'hi ha, i possiblement continuarà havent-hi. De fet, n'hi haurà mentre hi hagi estatuts d'autonomia. És cert doncs, que existeix una competència entre allò que l'estat espanyol considera que té dret a fer a través del que li mandata la Constitució espanyola, és a dir, garantir la igualtat de tots els ciutadans de l'estat espanyol, i les competències de caràcter autonòmic, que certament pel que fa a serveis socials són exclusives de les comunitats autònomes. Aquí hi ha un xoc d'interessos, és veritat, per la qual cosa nosaltres sempre hem dit que si la llei es pot millorar a través de recórrer alguns aspectes de la llei, Esquerra Republicana no se n'estarà, però també diem que justament perquè de conflictes n'hi ha molts i de molts àmbits, el que és cert que en aquesta llei, que és la llei icona de caràcter social d'aquesta legislatura, nosaltres com a partit d'esquerres, nosaltres allò que posem per davant de tot són la conquesta d'un nou dret social.
i una vegada conquerit aquest dret social, una vegada posat en funcionament el sistema públic i barrar el pas, repeteixo, barrar el pas a la iniciativa privada, que certament la llei contempla que hi pugui participar, però no pas en règim de preeminència, és evident que nosaltres el que farem és concórrer en tots aquells àmbits que siguin perfeccionables. I el fet que Convergència ho hagi agafat com a camp de batalla en el debat polític? Convergència i Unió, com sempre, és un partit polític. De fet, són dos partits polítics que sempre hipotequen la pàtria per damunt del patrimoni. És a dir, entre pàtria i patrimoni, patrimoni. I certament, malgrat que ara s'emboliquin amb la bandera nacional catalana, és evident que ells aquí el que amaguen és una aposta a favor del sistema neoliberal. Bé, de fet no ho han aconseguit, ara s'emparen, repeteixo, en l'àmbit competencial, i la prova d'això és que ells eren a punt de signar el document, de fet ja estaven en el Ministeri per signar el document que reconeixia aquest document la capacitat de l'Estat d'intervenir-hi, i aleshores aquest document finalment no es va signar perquè el senyor Duran exigia, i públicament jo des de la tribuna ho he dit, i de manera que tenim documents que ho demostren, exigia que el pacte fos bilateral, Ministerio presidit pel senyor Caldera i Convergència i Unió, i el senyor Duran exigia que Esquerra Republicana no aparegués en el pacte. Bé, certament, repeteixo, Convergència i Unió entre pàtria i patrimoni, i ara, una vegada tenen el patrimoni supeditat a una llei progressista que, per cert, repeteixo, es garanteix es reconeix un dret subjectiu. Vol dir que qualsevol ciutadà podrà recórrer als tribunals si considera que l'Estat no garanteix aquest dret. I a més, la llei ja diu, i aquí nosaltres hem posat molta èmfasi, que cap ciutadà, cap ciutadana, per raons econòmiques podrà restar exclosa d'aquest sistema. Això és una gran victòria i nosaltres com a partit d'esquerres n'estem profundament orgullosos. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan Tardà.